A la pregunta de per què algú escriu i dedica bona part de la seva vida en aquesta feina, hi ha moltes respostes diferents. En el meu cas, l'admiració profunda per l'obra de Marià Manent va ser cabdal a l'hora de començar a escriure. En els últims anys m'he dedicat al repte intens d'expressar en poques paraules el màxim d'emocions i d'aquesta manera he pogut plasmar en aquest recull ple de vivències que és el meu primer poemari. Crec que tot i sent una visió personal, hi ha situacions o emocions que altres persones poden fer seves en algun moment. La poesia permet canalitzar els sentiments mitjançant petites pinzellades i crec que és l'eina adequada a l'hora d'expressar en poques paraules el màxim d'emocions i de continguts. D'on ens ve aquest afany inexplicable? Com algú va dir, s'escriu perquè no es pot deixar de fer-ho, i això és aplicable a tots els gèneres literaris. En el meu cas, jo de moment no sé per què escric, però tampoc és important saber-ho. Un escriu i prou.